He estat pensant en una pregunta que potser us farà sentir una mica incòmodes. Què passaria si us digués que en aquest precís moment algú podria estar observant cada moviment que feu? Sembla una cosa treta d'una pel·lícula de ciència-ficció, oi? Però, i si us dic que això ja està passant? La intel·ligència artificial ha esdevingut una eina fonamental per a les agències d'intel·ligència a tot el món, transformant la manera com es recopila i s'analitza la informació. Però, és realment per a la nostra protecció o estem entrant en una era de control sense precedents? Imaginem per un moment que som una petita dada viatjant per internet. Potser som part d'un missatge de text que acabeu d'enviar, o potser som la vostra ubicació actual. Sabíeu que aquesta petita dada podria ser capturada, guardada i analitzada per programes de vigilància massiva? Sí, com els que utilitza la NSA als Estats Units. Però, què passa exactament amb aquestes dades? Bé, aquí és on entra en joc la intel·ligència artificial. Imagineu-vos una habitació plena de milers de milions de peces de puzle. Seria gairebé impossible per a una persona trobar patrons o connexions importants. Però per a una IA, és com si totes les peces s'ajuntessin màgicament en qüestió de segons. I aquí ve la part realment interessant. Aquestes dades no són només números a l'atzar en una pantalla. Són les vostres trucades telefòniques, les vostres ubicacions, les vostres converses privades, les vostres activitats a internet. Tot això recopilat sovint sense que ho sapigueu. Us fa sentir una mica incòmodes? Bé, potser hauríeu de sentir-vos així. Ara bé, si us preguntés per què es fa tot això, probablement diríeu per combatre el terrorisme i protegir la seguretat nacional. Oi? I tindríeu raó, en part. Però, i si us dic que aquestes mateixes eines s'han utilitzat per espiar ciutadans innocents? Sí, heu sentit bé. La línia entre protecció i invasió de la privacitat s'ha tornat tan prima que gairebé no es veu. I aquí és on les coses es compliquen encara més. Imagineu-vos un món on els governs i les grans empreses tecnològiques treballen junts. Un món on la vostra informació personal és accessible tant pel govern com per a les empreses privades. Sona com una distopia futurista? Doncs bé, benvinguts al present. Llavors, què fem? Estem disposats a renunciar a la nostra privacitat per la seguretat? O potser la pregunta hauria de ser: qui controla realment aquestes eines tan poderoses? La intel·ligència artificial té el potencial de canviar el nostre món de maneres que ni tan sols podem imaginar. Però al final, som nosaltres qui hem de decidir si serà una eina de protecció o una arma de control. I com sempre, gràcies per mirar.